Martin Luther King, 4 d'abril de l'any 67, si no m'equivoco, fa un discurs a Nova York on diu que és urgent, això ho diu fa més de 40 anys, és urgent passar d'una societat centrada en les coses a una societat centrada en les persones. El propòsit de la vida individual era consumir, bàsicament. Consumir. Quan més consumeixis, automàticament més feliç seràs. I a propòsit de la vida col·lectiva, que creixi el producte interior brut. Perquè en el terreny de l'economia es parlar sempre com a referent quasi bé, diguéssim, inviolable, és l'eficiència. De promoure que l'estandardització del que féssim podia ser la millor manera de generar una alta producció que pogués donar-nos benestar material, però també és cert que la prosperitat material orientada als objectes, l'estandardització li és imprescindible, els subjectes els pots estandarditzar, et vols estandarditzar amb mi? Per tant, la diversitat humana, la capacitat de ser singulars cada un, a trobar el ser de cada un i poder treballar, fer, pensar, sentir des de la singularitat de cada un. Aquesta diferència és un valor, perquè l'important no és pensar-ho, sinó notar-ho, que això el que t'aportava era humanitzant, era algo que et feia créixer com a persona, que desenvolupava competències també, habilitats, però sobretot a entendre que el que representa que ens pot estar separant en realitat és el que ens uneix. Aquesta manera de veure la realitat com una màquina, que cada vegada, quan més avança la ciència, això no funciona així. Fins i tot els moviments dels planetes ja no es poden explicar mecànicament. Les òrbites dels planetes són caòtiques. Una de les raons per les quals tenim una crisi ecològica és perquè ignoràvem el context. És que el món no està fet d'objectes, de coses, sinó de relacions. I potser el canvi de paradigma per mi, a nivell científic, seria que la ciència comenci a relacionar-se amb altres disciplines. Per tant, només la transdisciplinarietat ens pot aportar alguna cosa. Com diuen altres, no és tant la profundització en una especialitat el que et donarà més coneixement, sinó el creuament de diferents especialitats per abastar coses que des d'un concepte especialista no veus. Al final el que aconseguim són persones poc intuïtives i amb poca capacitat d'empatitzar emocionalment amb els altres. És per això que la realitat virtual ha calat tan ràpidament, perquè eviten aquesta interrelació emocional, sentimental. Sembla que ens costa expressar allò que sentim. Fins ara havíem cregut que els únics éssers dotats d'intel·ligència som nosaltres, clar. De fet, no tenim cap tecnologia que sigui tan sofisticada com un arbre. Captura energia solar, que nosaltres tot just ara comencem a saber fer-ho. Produeix oxigen, atrapa CO2, fabrica sucres complexes, crea un microclima, dona hàbitat a espècies, atrau humitat, produeix llenya, canvia de color tot sol i es reprodueix. La nostra intel·ligència es basava en la capacitat lògico-matemàtica. I ara ens adonem que hi ha intel·ligències múltiples, sí que hi ha una intel·ligència musical, i visual i cinestèsica. Tenim en aquest moment un referent, que és la pròpia naturalesa, que està canviant cada dia passen coses, i que llegint d'ella ens podem inspirar pels nostres propis comportaments. Hem de tornar a aprendre és a observar la natura. Senzillament ens creiem allò que ens diuen. Crec que estem una mica orfes dels sentiments. I a la vegada estem en un món on totes les societats estan en crisi econòmica unes més que d'altres, però crisi de valors i crisi d'orientació totes. Benvinguts a l'època més interessant de la història de la humanitat. No tinc temps. Clar, potser ens hem de preguntar, però si tens tot el temps que hi ha. També voldria plantejar fins a quin punt la nostra visió del temps és molt mecànica, és aquesta cosa que uniformement va transitant del passat, del present cap al futur. És que aquesta cosa contínua, lineal, i sempre estem atrapats en aquesta línia. I hi ha una manera diferent d'experimentar l'experiència, que simplement està ara present aquí, i te n'oblides del temps. Estem sempre pensant que no ho tenim tot, que el món és tantes coses, l'univers és tan immens, l'univers està en tu, en allò que tu fas. Si tot el que tu fas no té una dimensió humana, no importa.
l'univers només pot tenir una dimensió humana i per tant busca en tu tota aquesta dimensió humana que després donaràs a les coses que facis un sentit ric, innovador, lúcid, nou, diferent, singular, que d'alguna forma es notarà. Però a mi m'agrada el concepte d'economia de l'autorealització. És a dir, una economia funciona en la mesura en què potencia l'autorealització de totes les persones d'aquella societat. Un altre element és que només ens hem fixat en les quantitats i el món real està fet de qualitats. I hem realment cregut, com a civilització, col·lectivament, que només era real que es podia mesurar. O sigui, el pes, la velocitat, l'acceleració, la pressió són reals. Però, en canvi, la bellesa i la bondat, el gust i l'olfacte, els sons i els colors no són reals. Són fantasies, epifenòmens. I això és increïble, perquè realment el que dona sentit a la teva vida no es pot reduir a xifres. No? I així hem acabat una societat que es fixa tant en el PIB, en els diners, etc. Però les coses més importants, l'alegria, la bellesa, la salut, tot això no es pot reduir a xifres. De manera que ens toca abraçar aquest món de les qualitats, de la vida, de l'autorealització, de la metàfora. Adonar-nos que el nucli de la realitat no parla tant el llenguatge de les lleis, les fórmules i els conceptes, sinó el llenguatge de la creativitat, la imaginació i la intuïció. És un món molt més interessant. Però això sí que és un canvi de paradigma, creure que la base de la realitat és la consciència. Això ens ho estan dient 2 premis Nobel de Física. I un apunt final, Max Weber, el sociòleg alemany, deia que en els últims segles el món havia patit un procés de desencantament, desencissament, que el món, que pels nostres avantpassats estava ple de nimfes i déus i àngels i nans i coses d'aquestes, doncs per nosaltres no, és genoma i acceleració i que d'alguna manera ens toca reencantar el món. I també això és part d'aquest canvi de paradigma. El que guanya és el que millor s'adapta. I els que s'adapten ara, a veure qui són els que s'adapten. L'establishment és, en aquest moment de la història que t'ha tocat viure, què has vingut a fer? Defineix-t'ho, digue-t'ho. Això portarà la teva biologia en allò on tu vols anar. És el moment de tots plegats, cadascú en el seu terreny, en el que sap fer, en el que pot fer, de ser valents i de portar-ho a la pràctica. Crec que fa molta falta que ens hi posem. El que cal és conèixer tot allò que tu puguis gestionar i que d'alguna forma t'enriqueixen a tu i enriqueixes els altres. Crec que venim molt encaixonats, no? I és relativament difícil, més en una societat d'una edat mitja avui en dia, no? Que els és còmode aquest temps que tenim marcat, no? Aquesta línia de temps de tengo vacaciones, tengo tal, sortir-te d'aquesta zona de confort em fa por. Ets feliç, vols fer cada dia, o fes el que tu vols, o dedica't a el que tu vols. I la gent diu, home, ja, clar que ho faria, però no puc. El problema que tenim a Occident, hem perdut la confiança i hem perdut l'esperança. I ens mantenim arrelats en una teoria que no ens sustenta i ens fa por la pràctica de la vida. Un dels canvis de paradigma potser serà començar a practicar la vida. La manera que m'agrada dir-ho és passar d'actuar des de la por a actuar des del cor. Jo diria que el que hi ha sobretot és una crisi de percepció. Això el que significa, aleshores, és que aquest canvi de paradigma del que estàvem parlant, que no és només econòmic, és també la resposta a la crisi. És a dir, que no sortirem de la crisi per tornar on estàvem abans i seguir consumint, etc., sinó que la sortida de la crisi és avançar a una societat que sigui més ecològica, més solidària i on la vida humana tingui més sentit, que és part de tot aquest canvi que estàvem dient aquí. I per arribar a aquest canvi no hi ha una fórmula única, no hi ha una solució, que no la té el Pere, ni jo, ni ningú, sinó que cadascú hem de trobar la solució que ens toca aportar a nosaltres. Aleshores no es tracta de participar en això, de que jo em sacrifico perquè hem de fer-ho així, etc., sinó de, a veure, tu el que t'engresques és això, doncs tira-ho endavant, tant com puguis, i a partir d'aquí és com es canvien les coses, si més no, en el teu entorn, i cadascú canviant el seu entorn immediat és com canvia tot plegat.